Carme i jo, el Guillem. I tu, Carme, vols i on és? De Cornelius Burley. Toquem aquí a l'Escola de Música de Col·lectiva perquè ens agrada escoltar-nos. Aprenem a coordinar-nos tots junts. Fem les dinàmiques tots junts. I aprenem a treballar el ritme per anar més exactes. Esperem que us agradi.